Hola, bona tarda. Som l'Omar Benamar, el Dani Cismero Segarra, el Gorka Navarro Romero i l'Unai Martínez Cantero. Estudiem segon d'ESO a l'Institut Escola Piera. Avui us oferim un programa que es diu Humor. Esperem que us agradi. Avui començarem amb una ronda ràpida d'acudits. Ens fa molta gràcia parlar en català, perquè és molt divertit. Ens fa molta gràcia l'amador de la que s'avecina. Les coses que diu són molt divertides. Ens fa gràcia les cançons en català, i molt més el català en drill. Bec caçaderes, ara agafes i frenes. Jo no somio mai, apuntem a la cara. Alright, les teves connexions. No us passa que quan parla algú de Lleida que us moriu de riure? Nosaltres fem molta gràcia perquè som graciosos. I saps, quan som graciosos, fa risa. Coses com l'amador, que és la puta hòstia. Teodoro! Amador!